Es podria definir com un explorador dels límits de la música. Fa tota una vida que Llorenç Barber es dedica a l'art sonor. Musicòleg i intèrpret, els seus concerts de campanes han ressonat per desenes de ciutats arreu del món. Llorenç ens rep al seu cau creatiu, entre viatge i viatge, entre concert i classe magistral, per obrir-nos la porta del seu cosmos sonor, brillant i desmesuradament captivador. Difonia, trencar la veu en dos, dins de la boca. Poses la llengua en un lloc i els harmònics els trenques en la llengua i el paladar. A mi m'agrada dir-me músic. Músic que pensa, que escriu, que inventa, que construïx i que defensa la seva música. N'hi ha gent que confundeix músic igual a bastoncito de director i un tipo allí pegant-li. Bueno, pues mi concepto de música són moltes músiques. I per tant la paraula música pues, és molt amfibio, són moltes coses. Jo la vaig descobrir des que vaig néixer. Tenia els germans que tocaven, cantaven, parlaven, dien, discutien, xillaven, corríem, tot això, mare de Déu, érem 9 germans. Bueno, ma mare tocava Chopin, bueno, pues ella havia tingut la sort de ser pianista i mon pare havia estudiat magisteri i algo de música també sabia. Luego en ma casa la música era lo normal. Antes de saber escriure, pues sabien tocar. La música va estar molt de moda a nivell mundial com a art lliberador, emancipat i, diguem, protodemocràtic en els anys 50 i 60. Per què? Perquè la tecnologia arreplegava totes les coses noves que havia anat acumulant des del futurisme i es començava a fer coses que pareixien inverosímils, pareixien increïbles i tots volien ser músics. Pues jo volia ser músic d'ixos raros. Des dels 15 anys jo me vaig adonar que jo volia ser raro i posava tot l'espírit per aconseguir-ho. Aconseguia totes les noticietes i tots els llibrets que n'hi havia. Pensa que era una època, en els anys 50, on jo soc adolescent, pues en els anys 50 la música barroca quasi no existia. O sigui, claro que existia, però no aplegava. I que els que estudiaven música en un conservatori tocaven només romanticisme i un poquiu d'impressionisme i un poquiu de nacionalisme, per dir algunisme. Ara, quan ja tinc un poquiu de barba i ganes, pues, a passar fam, en 4 perres me n'anava a molts llocs, al principi molt centrats en Alemanya, perquè per mi era el centre de la música electrònica, a buscar el que en València no tenia. Què tenia jo en València? 4 professors ben bonicos, alguns estaven molt ben formats, però tenien mal context. Jo no havia estat mai en Londres, i en Londres què vaig descobrir? Perquè existia el free jazz, la free improvisation, que existia els locos que feien música en gestos, en moviments, tocant el piano en els colzes i fent les 1000 barbaritats que jo no havia vist, almenys fins aquell moment, d'una manera tan desenvolta. I jo ja, després de Londres, ja me'n volia anar a Chicago. Jo ja no en tenia prou. Quan uno se'n va de la música tradicional, no se'n va perquè la considere mal, no. No n'hi ha ninguna falta de respecte, és senzillament que uno està en un altre món. I aquest altre món pot dur-nos a l'art sonor, i l'art sonor és simplement ser perceptible, a tindre emocions i a intervindre en el context. I el context és l'orquestra. És la música que es dona en unes circumstàncies distintes a la música tradicional. Instrument, situació, color, espai, tractament de l'escolta. Crees unes situacions que no és la situació de jo me pongo aquí o yo me pongo así o tal y escucho a Rachmaninoff.
A l'escolta creativa hi ha que treure-la de l'auditori. Para que uno escolte realment de veres hi ha que posar-lo ante lo inesperat, ante lo inusitat, ante lo que uno no sap que existeix i clavar-lo en un lloc especial. Com escoltar un concert de ciutat? La primera és mogos vostè, aventures, busque, i quan més te mous, les fonts sonores que no les podem moure sonen distintes perquè la ecolalia és distinta. Què provoca un concert d'estos? Lo que no s'espera. Provoca reaccions, diríem, no experimentades. Ixa és la gràcia de la música experimental. Que diu, bueno, és que este tío experimenta. I jo no és que experimente. Els que experimenten són els que ho escolten. El més conegut són els concerts de ciutats, que en aquest sentit és el més gros que jo he fet en la vida, que he fet, que continuo fent després de 40 anys. Faig un estudi per a veure el cor de la ciutat antiga, que és on més records i on més memòria n'hi ha, a veure què n'hi ha, què es pot sonar. És un acte, diríem, de celebració comunitària. Algo que jo escric específicament per a l'ocasió, per a aquestes fonts sonores que allí estan. Normalment són campanes, però anormalment n'hi ha un port. Luego, en el port ocorreixen altres sons molt importants. N'hi ha sirenes de barcos, n'hi ha sirenes de buques, n'hi ha torres, n'hi ha no sé què. Bueno, pues, tot això entra. I entonces tot juga. Ho omplim de músics, ho omplim de cronòmetres, ho omplim d'ensaios perquè de repente tot allò esclate. Com diria Carles Santos, m'ha fet un lloc. M'ha fet un petit lloc. No n'hi ha llibre en Europa, i ara ja també en Nord-Amèrica, que parle de la nova música, que no dedica un parrafito a parlar de la meva relació amb el món a través de les campanes. I sempre n'hi ha un moment en què parlen de la ciutat com a instrument. I el primer que fiquen la ciutat com a instrument és a Llorenç Barberà, que toca les campanes, i que la ciutat se converteix en una sala de concerts oberta. La música i la vida és el mateix, i se confundeixen, i s'ajuden, i s'acompanyen. Per mi, quan la música surt, li passa a la vida. I li passa a la vida de 1000 maneres. Que el soroll és música, i el soroll no és soroll, és simplement que escoltem d'una manera, diríem, poquet fina. I si juguem? I si entrem? I si li fem parlar a la campana de 1000 maneres? Doncs ocorreixen coses. I quan ja porta 50 anys fent això, s'han enterat ja, està en Califòrnia.